Dues persones han mort i altres quatre han resultat ferides en un tiroteig ocorregut a Malmö, una ciutat costanera al sud de Suècia. Els fets es produïren la nit d'aquest dilluns. La policia sueca creu que el fet podria estar relacionat amb el terrorisme. De moment, no s'han produït detencions. Les víctimes són dos homes de 18 i 29 anys. Resultaren ferits pels trets, però moriren hores després a l'hospital.